Sonido també. Vale. No feu molt de ruïdo en les cacaues, vale? No me genive, no... Vale. A veure, comencem per una presentació. Sí. Nom, cognoms, data de naixement i on. Pues nom diuen Eduardo Miguel Fallos Alonso. Va néixer el 2 del 10 del 45. A on? Què més? En Ròtova. Ah, sí? En casa, en el carrer Juan Jimeno. Antes naixien tots en casa. Era normal, tot el món. Ja. Sí, però així. A veure, tu de què has treballat? Jo he treballat tota la vida, va estar fins 16 anys, vaig treballar en les granges. Estava cuidant gallines. Però una vegada ja d'això em vaig tirar a agricultura. Tranquil, en les caires és suficient. Vosaltres tres ahí darrere. Ara jo dic, mira, ell, el Torbaré està per de plantes també. Sí. Guai. Això, abans d'anar-me a la mil i anava a l'orquestra, va seguir i tota la vida ha estat jo visquint. Jo guanyava més diners de la música que de la terra, però la terra no me la deixa mai. Ja, això ha sigut una cosa fija. Sí? I és digital la pantalla. Pagues 1.000 pessetes. Per el terreno. D'una fanecada. Veure, el canvi que hi ha, per exemple, quan eres menut o quan eres jove, que treballes en el camp, quina diferència hi ha ara? Home, jo ho diré, avui nosaltres moràvem jovenets a treballar en la terra, però no fent les mateixes feines, fent feines molt més pesades. Però el llaurador, així com creuen que uno no serveix per res i tires a la terra, si agarres una persona que no sap el tires a la terra, no aprofita per res, ni sap fer res. Eixa professió, la professió d'un llaurador, és a base d'anys, a base d'estar ahí, i a última hora, tu, quan ve un jove, a la terra serveixen tot, no? A la terra no serveixen tot perquè no saben fer la feina. I tu diries com s'ha vist el canvi de... O sigui, en el que és la terra i estaves tu, creus que li se dona la mateixa importància a la terra? No, la terra, això és igual com tot. Si tu, per exemple, pel sustento de la família, en el jornal de la terra, pues tots els dies, i ha tingut jo la cosa que sempre ha treballat per una empresa. O sigui, que ploguent o no ploguent, a la setmana jornal. Sí. Si no parlem és perquè estem gravant. Sí, ho sé. Ja. És que no estarà massa... Floreta. El que té una finca la té mecanitzat i en un tractor, en menys d'això, és més econòmic. Perquè pot pulveritzar en el turbo, pot triturar. Ja. Totes les feines que es feien molt pesades s'eliminen. Qui pot fer això? La gent de diners. Claro. O sigui, ara... S'ha industrialitzat, que dius tu, a Xina. Claro. Clar, allí, per exemple, en Villalonga, pues ja s'han tirat tots a l'aguacate. És un clima molt bo, però ja també tenen això. I els mateixos dueños s'ho porten tot. Per això s'ho han fet. Per diners. Però, i el qui no, pues el té mecanitzat i en 2 pessetes ho porto. Ja. Aquests quadros ja els han llevat la mel. Està clar? Però aquests quadros es posen ahí, 7 o 8. Això
els quadres aquests es posen ahí. Sí. I què passa? I, per exemple, en quant a canvi climàtic i contaminació, has notat un canvi d'antes a després en quant a l'hort? El canvi de la contaminació, nosaltres de moment, el que ens han fet de dalt és que tots els productes han llevat moltíssims productes que eren perjudicats per la salut. Claro, ara tiren uns productes que són 3 vegades més cars que antes. Però van reduint i ara ja tiren bactèries en els puestos d'abonos perquè siga més ecològic Perquè no contamine tant. perquè no contamini tant. I algun canvi malo que vagis notat, vull dir, en quant a la contaminació de, per exemple, la falta d'aigua o la sequera, això ho has notat? Bueno, nosaltres així, saps què passa? Que vosaltres, així com per exemple en Villalonga, teniu la gran sort, tota la part esta que reguen del pantano, entonces, con reguen del pantano, l'aigua és molt barata. Ja. Però així tota la zona esta que heu vist vosaltres, tota aquesta zona són pous de rec, són pous de perforació, és d'aqüífers. I, claro, si plou a muntó, la capa freàtica està molt alta, però i costa menys de treure l'aigua per regar. Però si no hi ha sequera, costa doble. Però així i tot, ja està, com van subvencionar tot el goteo així, la subvenció la donen si el pou que rega tot té un abonat general. Tu en la teua parcel·la tens un venturí que li añadixes el que vols. Però avui en dia, per exemple, tu tens un bancal i dius, pues jo pagues l'aigua i l'abono. Però això és car. Està sobre 0,45, 0,50 Està més car que hectolitro. antes. Està més car que antes. Bé, és que 0,45 o 0,50 l'hectolitro, tu dones compte que una fanica diàriament necessita 2.000 litres. Sí, está súper chulo. Claro, y entonces... I els 4 cantons és la creu. Qué guay. Vale, una altra cosa que volia preguntar-te és que si tu notes que ara, com que va a pedres... Bueno, donant unes circumstàncies ara que després de la pandèmia, la guerra, ha pujat la vida un Potosí i ara està pagant-se més que mai. No, tota la taronja que n'hi ha, en repomar menuda, estan pagant a 6 euros un caixó, 1.000 pessetes. Això és una... És el que estem... Però, i l'any que ve? Això són coses que ocorreix igual, com la querilla. La querilla, a vegades han tingut que treballar el tractor perquè no val la pena, però la querilla està pagant-se a més d'1 euro el quilo, que això és robar els diners, igual com les cebes. Les cebes a 1 euro el quilo, això és treure diners, perquè en una faneca fas un potosí de quilos. Però això està passant ara. Però l'any que ve, qui ho assegura, això? No pot ser. Soc jo, tio. I, per exemple, el que jo també pensava, perquè això ma abuela també m'ho deia, que el que és el sentiment de família, de l'hort, això s'està perdent molt. Ja, oblida't. Mira, la joventut d'avui vol un empleo. Vol un empleo i el dissabte i diumenge, si ara fan els 4 dies, anar-se'n a la muntanya, a la bici. Això és viure. N'hi ha que entendre que això és viure, però això és el que feien abans en els dissabtes, diumenges, això, anar a emplear-ho en el bancal. Les persones estudien i volen, i una vegada cobren un això, no volen fer les feines. Però ningú pensa quan està estudiant, vull treballar de la terra. No. No. I a última hora, que és el que està passant tot,
Tu saps, avui en dia tu en 2.000 euros pots comprar una fanica. Bueno, pues Eduard, moltes Ja gràcies. està. Ja està. Ja està, però no has de saber que solo a mi no em toca gaire dir. Desperta tribolat per Pues ja està. Vale, va, Prou cacau. ja està bé, no? so rebuscarà la tèbia mà que espera algun senyal. Semblava que dormia al seu costat, però ja feia temps que estava desperta. Encara no era més de mitjanit i el gall havia cantat. S'escolten en la cambra dels seus fills rialles, jocs d'infants. I en la foscor ressonen veus dels avis que també estaven desperts, pendents de tot allò que va ocorrent. S'escolten els veïns